començar que ja fa més de 4 anys, el febrer del 2009 a Barcelona. Des del punt de vista de canviar la llei, no hem aconseguit el nostre principal objectiu, que és els mínims de canviar la dació en pagament retroactiva, aturar els desnonaments i el lloguer social dels pisos buits que estan recollits en una ILP que fa poc que recull 1,5 milió de signatures. En canvi, pensem que estem aconseguint el més difícil, que és aconseguir que la gent s'ajunti i comenci a canviar les coses. Perquè tot aquest temps el moviment no ha parat de créixer i el que va començar com una plataforma a Barcelona avui són gairebé 170 plataformes a tot l'estat, sobretot a Catalunya, que és on el moviment està més consolidat, són gairebé una 50ena. I a part d'això d'haver-hi moltes plataformes, estem aconseguint moltes petites grans victòries. No hem canviat la llei, però hem aturat 750 desnonaments, hem aconseguit negociar milers de dacions en pagament i de lloguers socials. Cada dia estem conquerint el dret a l'habitatge en el carrer i ho estem aconseguint. I allò que semblava impossible fa 4 anys, avui ja és possible, no? I gràcies precisament a que la gent no s'ha rendit, s'ha ajuntat i ha començat a lluitar pels seus drets. Tothom té en boca i posa com a exemple la plataforma Afectats per la Hipoteca com a revulsiu a l'hora de fer canviar algunes coses, de posar al debat alguns temes que no hi estaven. Quin és l'objectiu i el paper de la plataforma en un futur? No sé si passa per la intervenció més directa en política o no. La clàssica pregunta de reglament. Això mateix. A veure, la plataforma de moment no té cap altre objectiu que ser la plataforma Afectats per la Hipoteca, que és una plataforma ciutadana que lluita per la defensa i la protesta del dret a l'habitatge. A part de tenir els mínims que tenim a la ILP, de la dació en pagament i lloguer social, que encara no hem aconseguit, però que estic segura que aconseguirem a curt mig termini, perquè són demandes de mínims que la majoria de la població recolza. A part d'això, evidentment, hem de fer campanyes de negociació amb els bancs, de desobediència civil, fins i tot per aturar desnonaments, per recuperar habitatges buits a mans de les entitats financeres i negociar lloguers socials. Però a part d'això, sempre ho hem dit, som una plataforma pel dret a l'habitatge, amb la qual no és simplement ara les execucions hipotecàries són el tema més lleu i més urgent, però també està el tema dels lloguers, que cada cop està més desprotegit. O sigui que en tema d'habitatge encara ens queda tema per treballar. Mentrestant, és evident que hi ha un problema de poder polític que no està a l'alçada de les circumstàncies, que està atacat de corrupció i cada cop més gent s'està plantejant que cal fer fora a qui governa i buscar altres mecanismes de democràcia més participativa, més directa. Això és una reflexió ciutadana general en què la plataforma també hi pot participar, però la plataforma en cap cas pretén ni convertir-se en partit polític ni ser la punta de llança de res. O sigui, la plataforma és un moviment ciutadà que lluita pel dret a l'habitatge i que reclama més i millor democràcia com el conjunt de la ciutadania. Perfecte. Gràcies. Molt bé, gràcies.